És el meu gran plaer i honor presentar l'Antoni Bassas. Doncs hem convidat l'Antoni perquè ell i jo tenim una cosa en comú, que és que hem passat molt de temps als Estats Units. Jo vaig néixer ja al meu país. Tu una mica més. Jo una mica més, és veritat. Quasi 40 i quants anys. Jo com a 30 anys. No hem d'anar amb detalls. Però jo volia preguntar-te, doncs, el temps que tu hi vas estar, entre el 2009 i el 2013, per mi va ser... va haver-hi un canvi bestial a la manera que es veia Catalunya a l'estranger. M'agradaria que ens expliquessis una mica com vas viure això, com ho vas veure. Al principi, el 2009, de fet, Catalunya no es veia. A mi em preguntaven pel Barça de Guardiola, que havia guanyat la Champions a Roma, i per Messi. El 2009 em parlaven d'Iniesta i el gol d'Espanya en el Mundial de Sud-àfrica. El 2011 em preguntaven per l'atur, per la crisi. Fins i tot em preguntaven, no es pot quedar? Ha de tornar? Vol dir que tindrà feina quan torni. Hi havia una preocupació molt gran per la imatge de crisi en el sud d'Europa i més concretament amb el 25% d'atur d'Espanya. Però això va canviar el 2012. El 2012 em van començar a parlar de Catalunya. Per què? Doncs perquè l'11 de setembre hi va haver aquella gran manifestació a Barcelona en la que d'una manera massiva i inequívocament clara el crit va ser independència. I aleshores, els mitjans de comunicació internacionals, singularment els nord-americans, van començar a fer-se ressò d'aquesta reivindicació per la independència de Catalunya. I aleshores em preguntaven, però vosaltres voleu ser independents? Dic, home, n'hi ha que sí, n'hi ha que no. I quants volen ser independents? Dic, no ho sabem. Diu, per què? Dic, oh, perquè no ens deixen votar. No us deixen votar? No, no ens deixen votar. Els hi era molt estrany. Ells no estan, almenys els que jo parlava, no estaven ni a favor ni en contra de la independència, no tenien cap prejudici especial ni a favor ni en contra del fet que Catalunya s'independitzés, però no entenien que no es pogués votar, per una raó. En la tradició anglosaxona, sobretot la nord-americana, la democràcia és constitutiva. Primer guanyes l'argument i després guanyes el vot. Quan tenim una discussió, la solucionem votant. I en conseqüència es considera una debilitat que un territori es mantingui per la força, encara que sigui per la força de la llei. De dir, no, és que no ho permet la llei. Ah, però si tens una majoria que t'està demanant un canvi, al cap i a la fi, fa uns anys, la llei deia que les persones del mateix sexe no es podien casar. I s'han acabat casant. Als Estats Units, fa 50 anys, no es podien casar les persones de sexe diferent que fossin blanques i negres. I la llei de drets civils ho va permetre. Per tant, aquesta restricció de la llei no s'entén. I de cop i volta em vaig començar a trobar, a donar explicacions. Però al mateix temps me'n vaig adonar una altra cosa, Luis, que és de la importància de tenir un estat. Tu tens un estat i de cop i volta el teu estatus es normalitza. O sigui, a mi em deien, vostè és de Catalunya, sí, però Catalunya oficialment no existeix, em van arribar a dir un dia. Dic, home, clar que existeix. No, no, vull dir, vostès tenen una llengua pròpia, dic, sí, el català, ja. Però en la seva concepció, a França li correspon el francès, a Portugal el portuguès, a Itàlia l'italià, a Espanya l'espanyol. Això de Catalunya, el no tenir identitat política, que tingui una llengua pròpia és molt estrany. I et pregunten, i t'ho pregunten demà de bona fe i sense voler molestar, si parles un dialecte. Perquè entenen que a un estat li correspon una llengua. Perquè en el món en el que vivim, per desgràcia, la política és més important que la cultura. I les fronteres polítiques estan marcades a foc en l'imaginari de la gent. Si tu pots demostrar que tens una frontera al mapa polític del món, ets normal. La teva llengua és una llengua, no és un dialecte. La teva identitat és reconeguda. No ets un pesat, no ets un desagraït, no ets un sospitós, no, ets una persona normal. Per això, quan vaig venir aquí i veia aquestes campanyes de volem ser un país normal, pensava, sí, certament, perquè en el món en el que vivim, si no tens un estat, no ets normal.
És veritat, no pots arribar a fer les coses que fa un país normal, com és utilitzar la llengua en totes les diferents ocasions en què hauries de poder fer. Això passava, per exemple, mira, una anècdota. Un dia estava a la porta de les Nacions Unides, a Nova York, al costat de tot de corresponsals de televisions de tot el món. Que això era molt curiós perquè Catalunya no té ambaixador, no té ambaixades, no té un estat propi, però té una televisió pròpia que hi ha moments que treballa exactament igual que les televisions que sí que tenen un estat. I quan hi havia l'Assemblea General de les Nacions Unides el mes de setembre a Nova York, hi havia doncs, el corresponsal de la BBC, el de la televisió holandesa, el de l'espanyola i el de la televisió catalana. The British guy, the French guy, the Catalan guy. I allà estava jo, el de TV3. I estàvem tots posats així a punt per entrar al nostre Telenotícies, cadascú en el seu, amb la seva càmera, i per darrere anaven entrant a l'edifici de l'ONU els caps d'estat i de govern. Entrava Nicolas Sarkozy, Carla Bruni, Gaddafi, que encara era viu, la reina d'Holanda, què sé jo. Entraven els caps d'estat i de govern. I en una d'aquestes, una persona surt de la filera i ve cap a la posició dels periodistes. I quan està a punt d'arribar, m'adono que ve cap a mi. I em diu, hola, què tal, com estàs? En català. En català. Dic, molt bé. Diu, no, és que ens toca ara parlar després de l'Obama. Ah, sí, diu, no em coneixes. Dic, no, perdona, però no et conec. Diu, soc el ministre d'Afers Exteriors d'Andorra i ens toca parlar ara. Diu, perquè el cap de govern no ha pogut venir. Dic, ah, molt bé. I què t'importa que ens fem una selfie? No, no, i ara, ja, li fem una selfie. Bueno, i se'n va anar a dintre a parlar després de l'Obama. I la periodista que tenia al costat, que era la companya de Televisió Espanyola, una noia encantadora, em diu, te conoce? Dic, pues sí, parece que sí que me conoce. Diu, i de què te conoce? Dic, home, dic, suposo que a Andorra van tan sovint a Barcelona que es passen el dia escoltant la ràdio, anar i tornar, i em deu haver sentit per la ràdio. Naturalment, el ministre d'Afers Exteriors d'Andorra va parlar en català dintre de l'edifici de l'ONU i ningú no va dir res. Suposo que fins i tot devia passar amb una certa indiferència, perquè ja parlen vora 200 estats i per tant deuen parlar vora 80 o 90 llengües i ningú no fa cap escarafall. Per què? Perquè són un estat. Evidentment. Un estat, pots fer el que fa els estats. Si tens un estat... És normal. Si tens un estat, no has de donar explicacions. No ets el tothom... passat. No ets el que estàs intentant imposar res. No has de donar explicacions. Tothom entén que tens una identitat, una llengua i uns interessos. I que en algunes coses votes que sí i en algunes coses votes que no. Naturalment també tens moltes responsabilitats. Perquè has de prendre decisions en camps que ara no les hem de prendre. En el camp de la lluita antiterrorista, en el camp militar, en el camp de les posicions en el món, a l'hora de votar davant de conflictes, de reconèixer altres països. Les relacions internacionals són obligacions internacionals. Però, evidentment, qui té obligacions? Els adults, els majors d'edat. Els que no tenen obligacions són els menors d'edat, o tenen menys, ajustades a la seva minoria d'edat. Per això jo també equiparo l'Estat a la majoria d'edat. A més, si tenim nosaltres interessos a fora, doncs hauríem de poder representar nosaltres mateixos aquests interessos. Després pot ser més gran, pot ser més petit, pots tenir petroli, pots tenir un exèrcit, no tenir res de tot això. Però en general, tenir una diplomàcia i tenir una veu pròpia et fa comptar, perquè és veritat que a l'Assemblea General de l'ONU hi ha estats amb dret a veto, que són 5. Però això és en el Consell de Seguretat. A l'Assemblea General, cada estat és un vot. I quan han de votar alguna cosa molt important, el ministre d'Afers Exteriors d'Andorra té una cua de russos i d'americans i de xinesos i d'alemanys i de britànics que li demanen que voti la seva posició. Exacte, i que té l'oportunitat per explicar la seva posició, però els altres països també l'escolta. Absolutament. Home, igual, igual. Escolta'm, però parlem també una miqueta de tu i de la... Jo aquests 4 anys als Estats Units he descobert que als Estats Units, segons com, és com la cultura europea, però modernitzada o millorada, o amplificada, o passada per una mena de túnel de rentat d'entusiasme. D'entusiasme, sí. És a dir, que un president allà pot dir, d'aquí 10 anys anirem a la Lluna. I van a la Lluna. Crec que Europa, i Catalunya en forma part, som més antics, tenim més tradició, i a vegades això sembla que ens pesi. I que si algú digués, d'aquí 10 anys anirem a la Lluna, la gent diria, la Lluna, si està molt lluny, és impossible anar a la Lluna. Saps què vull dir? Home, hi ha coses bones i coses dolentes. Nosaltres som un país relativament jove i... I hem tingut la... Un moment que s'està caient el fruit. No passa res.
podem tenir el punter caigut. Fa una mica de bé. Al nostre país doncs, hi ha aquesta sensació, potser perquè la gent ha vingut a buscar una nova oportunitat, doncs la gent té aquesta idea de que poden fer el que sigui. I jo no dic que sempre sigui veritat, és una mica un mite això del somni americà, que qualsevol pot arribar a ser qualsevol cosa. Però tot i així que és un mite, la gent s'ho creu. I a vegades quan creus que hi ha la possibilitat, doncs ho intentes i ho aconsegueixes. I això jo crec que passa molt sovint. Jo crec que es pot equiparar algunes coses del somni americà amb el somni català. Ho acabem de veure, aquest país està ple de persones que ells, o els seus pares, o els seus avis, van venir de molt lluny i aquí han trobat la seva vida, i han progressat, i els fills han viscut millor que la generació anterior. Que són societats amb capacitat d'acollida i amb capacitat d'oferir una identitat. I m'atreveixo a dir, no t'enfadis, que en el nostre cas té una mica més de mèrit, perquè no hem tingut els instruments d'un estat. Fins i tot, en algun moment no hem tingut res, perquè ni tan sols es podia ensenyar la nostra llengua a l'escola. Home, a vegades he pensat que, de certa manera, us ha format aquesta manca de poder, us ha obligat a trobar maneres d'associar-vos i de fer aquest teixit associacionista que realment us dona una força, que potser, no ho sé, ho sabem, però que no hauria sortit d'una altra manera. I crec que és cert que la barreja de cultures que hi ha, el fet que nosaltres els emigrants que hem vingut a viure aquí i que a trobar noves oportunitats, jo crec que modestament penso que aportem noves coses i que vosaltres ens heu donat una benvinguda. A mi sempre us heu portat superbé. En el teu cas, a més, hi ha familiarment com un viatge d'anada i un de tornada, no? Home, com molta gent, jo tinc els meus besavis, eren d'Andalusia, eren superpobres, no tenien un duro. Eren andalusos, els teus besavis? Els meus besavis, era una família dels Castro, de fet venien de Sevilla, tothom em diu que haurien de ser gallecs, però no sé si abans sí, però els meus eren d'Estepa, de Sevilla. I la família de meva àvia de Màlaga, d'Antequera. I van anar a Estats Units? Van anar a Hawaii. Van veure un pòster, perquè no teníem res, i van veure un pòster que deia veniu a Hawaii, us paguem $25 al mes per treballar les plantacions de sucre. I van anar el 1907, van agafar un barc, van trigar 3 mesos per passar per sota el cap de Curborn, que com es diu això en català, no ho sé. El cap de? Per sota de Sud-amèrica, que no hi havia l'Isthmus de Panamà. El cap de Modernos. Això, exacte. Què? El terra del foc. Això, i van arribar a Hawaii i van estar allà treballant. I parlaven castellà. Jo quan era petita l'única cosa que jo volia era parlar castellà. Però m'interessava també, a més del castellà, per parlar amb els meus avis, doncs el català també, i al final jo vaig tornar aquí. Però tu no vas néixer a Hawaii? No, que va, els meus besavis van estalviar els diners i van anar a Califòrnia, on va néixer el meu pare, i on vaig néixer jo. Tu vas néixer a Califòrnia? Sí. I després vas aparèixer a Catalunya? Després vaig aparèixer a Catalunya. Sí, als 22 anys tenia curiositat i no sabia ben bé això a Espanya-Catalunya i havia estudiat castellà, català, euskera, fins i tot una mica, i vaig venir aquí una mica per saber com era i m'hi vaig quedar, vaig enganxar. De fet, us explicaré una anècdota. Em vaig enamorar aquí, en aquest mateix poble de Vic. És veritat. A un tibetà no, però vam venir aquí, a la tercera cita. Jo trobo que és molt interessant de poder, a vegades, sortir de la teva cultura, del teu país, i aparèixer en un lloc absolutament diferent, on tu pots parlar de les teves coses, de qui ets, de la teva identitat, sabent que a l'altra banda t'escolten sense prejudicis, sense prendre cap partit, que escolten la potència dels teus arguments, que si dius coses raonables, diuen potser sí, i si més aviat fluixeges en els arguments, diuen ui, això no funcionarà molt. Ho dic perquè jo m'hi he trobat moltes vegades dient guanyeu l'argument, feu una majoria. Sí, res us impedirà ser independent si vosaltres voleu ser. Aquest és un principi que m'he trobat, insisteixo, en gent que no està ni a favor ni en contra. Ho veus així tu també? És que crec que això és la base de la democràcia. Sempre diuen que hi ha temes que divideixen la gent.
però evidentment hi ha molts temes que deriven a la gent. Hi ha la religió, hi ha el futbol, hi ha els presidents dels clubs de futbol, hi ha gent que té posicions molt fortes sobre una cosa i l'altra. No passa res, podem discutir-ho i podem posar les nostres posicions, explicar les nostres opinions i llavors podem votar. I a més, en aquestes societats hi ha molta curiositat, fins al punt que, quan us deia abans que el 2012 Catalunya va començar a ser un subjecte informatiu, veiem si algun dia és a més un subjecte polític internacional, però de moment un subjecte informatiu, em trobava amb coses sorprenents. Un dia vaig anar a Gettysburg, segur que saps on és, a l'estat de Pennsilvània, a 5 hores de Washington, és on hi ha els grans camps, encara estan unes grans extensions de terreny on va tenir lloc la batalla que va decidir la guerra de la secessió a favor del nord. Em fa calfreds només pensar-hi, de veritat, és que és un lloc molt sagrat pels americans. Allà on Abraham Lincoln va pronunciar el cèlebre discurs de Gettysburg, on va parlar de caritat per tothom i amb odi per ningú, etc. Bé, doncs, estàvem fent la cua per comprar l'entrada i entrar al Parc Nacional. El ranger que hi havia en el centre de visitants ens va sentir parlar a la meva dona i a mi i va fer la típica pregunta per enèsima vegada: quina llengua parla? Perquè sembla francès però no ho és, perquè sembla castellà o espanyol però no ho és, quina llengua és català? I vaig pensar, aviam què dirà? I em va dir, ah, català, vostès són els que volen ser independents. A Pennsilvània, un ranger, a 5 hores de Washington. I vaig pensar, si això ha arribat fins aquí, és que això ha arribat a tot el món. I imagineu, això és el 2012, això és potser la segona manifestació, la primera que realment va sortir a la premsa. Però llavors hi ha hagut la de 2013 i la de 2014 i la que ve ara l'11 de setembre. Vosaltres, amb la vostra energia i la vostra força, esteu posant aquesta qüestió davant de la gent. És impressionant. Hi ha gent que pensa que tot això és només un performance, és fer coses esbojarades, que no. Això està explicant la situació catalana al món, és molt important. Segur que sí.